Continuem amb la segona ponència d'aquest matí i que també és la darrera ponència ja d'aquest congrés. La ponència la farà en Lluís Esteve Caselles. Jo crec que és algú que pràcticament no necessita presentació, però ja sabeu, porta molts anys a l'Ajuntament de Girona fent projectes. Ell jo crec que és dels que fan gestió documental pura i dura, perquè s'ho ha trobat a l'Ajuntament de Girona i ha sigut capaç d'extendre-ho allò en molts àmbits de tota l'activitat municipal, a part de tota la seva activitat de recerca, col·laborant amb Interpares, etc., tota la seva activitat de publicacions, que per tant jo crec que vull dir que la presentació ja la porta feta per tota l'activitat que ell va fent i va difonent. Per mi, per altra banda, és un honor poder-lo presentar amb ell, perquè sóc admirador seu a nivell metodològic i sobretot del projecte de l'Ajuntament de Girona pel que fa a la gestió de dades. És una de les coses que en aquest congrés ja s'han apuntat, com la gestió documental va evolucionant del que és gestió d'objectes, gestió pura i dura de documents, a cada cop més anar incorporant la gestió de dades. I és precisament un projecte que porta molt temps i que probablement en el nostre àmbit no havia estat presentat encara de forma així ja objectiva i explícita. Per tant, li passo la paraula ja a Lluís Esteve perquè ens parli de com es gestiona les dades, o aquesta gestió documental basada en dades a l'Ajuntament de Girona. Molt bé, moltes gràcies. M'ha agradat molt de gestió documental pura i dura, perquè últimament és més dura que pura, però és el que tenim. També una petita precisió, quan parlem de projecte a l'Ajuntament de Girona, nosaltres sempre tendim, jo almenys sempre tendeixo a parlar més d'experiència, perquè moltes vegades els projectes, si ens agafem a la teoria, és allò que vols fer i amb què comptes fer-ho i com ho estàs fent i els resultats que aconsegueixes, quan en realitat moltes vegades el que ens trobem nosaltres és que tens un problema, et trobes davant de certes dificultats i pocs recursos per fer-ho i a partir d'aquí neix una idea, un suggeriment i al final dius, ha estat una bona experiència, en podríem fer un projecte. Bueno, això sempre és interessant. Estic molt content perquè veig que ahir, francament, alguns em vau fer patir una mica i jo vaig marxar molt puntual, que no sé què vol dir puntual amb el sopar que vam fer, però bueno, entrarem de seguida en matèria. L'organització ens ajuda perquè ens ha posat un ambient fresquet per assegurar que ningú s'adormi, ni el que parla. Bé, gestió de documents basada en dades. Jo he posat un subtítol que és gestió de documents i la gestió de dades. És a dir, estem en un moment que encara hem de potser veure on és el punt d'intersecció entre les dues bandes. I bé, dit això, endavant les atxes. Quin és l'objectiu d'aquesta xerrada? Primer de tot, pot semblar una mica pretensiós, no voldria que ho fos, però és un toc d'atenció a la comunitat professional. A la comunitat professional catalana, en aquests moments, perquè en relació a la gestió de dades, la preservació de dades, no tenim res. O sigui, no hi ha res conegut. És a dir, em sembla que si busquem entre el material que s'ha publicat hi ha un parell de referències teves manllevades d'un article que sempre acabes anant-hi a parar, que és de l'Stephen Rhodes aquest, però que també és un aspecte marginal i després amb un article justament de l'Ajuntament de Girona que esmentem aquesta experiència, no hi ha més. La veritat és que no hi ha polítiques, no hi ha metodologia i quan mires a fora continues dient no hi ha polítiques, no hi ha metodologia. Per tant, és un toc d'atenció, això és, en part, ho vam presentar a Reykjavik, així mateix també ho vaig plantejar, allà ningú va dir res, però sí que després al sortir tothom deia, bueno, però ja has trobat alguna cosa? Jo no, escolta, vosaltres sou d'aquí, d'arreu del món, sou gent més sàvia, aporteu coses, no? I l'altre és fer un intent d'aproximació metodològica, entre cometes, aquí falten les cometes, a partir de l'experiència i la cursiva, aquí sí que és correcte, de l'Ajuntament de Girona. Bàsicament amb dos aspectes que són troncals, una és la preservació de les dades i l'altra la preservació de la presumpció d'autenticitat, que està fortament influenciada per
interpares. Diguem que ens va bé treballar amb aquesta gent. Més o menys per on aniran els tiros. Bé, primer de tot, gestió de dades. Per què? Justificar-ho, un estat de la qüestió, una mica més extens el que és l'aproximació metodològica i una història que ens hem inventat de dir, bueno, són estratègies concurrents entre diverses perspectives en les organitzacions, doncs és una mica el com fer-ho, que aquest com fer-ho és allò de cada maestrillo tiene su librillo, és a dir, que el que et pot funcionar a tu, el veí diu això és nefast, però bueno, com a mínim ho explico. I llavors, bueno, reflexions finals, alguna conclusió potser, també pot ser que sigui al revés, alguna conclusió, ja es veurà. Això és un treball en curs, és un treball que surt més per resoldre problemes que no pas com un projecte de recerca. Em sembla que és la primera vegada que algú diu l'Ajuntament de Girona fa, o no tenim la sensació que estiguem fent recerca, per desgràcia, seria molt interessant, però bueno, diguem que com a treball obert res del que diré és, per descomptat, ni ciència pura, ni dogmàtic, ni a més ni consolidat. La primera qüestió és per què cal parlar de gestió de dades. Els conceptes els teniu aquí del Big Data, l'Open Data, el Data Governance. Hi ha tot un seguit de conceptes que constantment ens estan ara entrant. Sembla que el concepte dades és el que es ven, el que es porta i el que, per dir d'alguna manera, també té més visibilitat. Jo soc molt crític amb el tema de la visibilitat, soc molt crític, intento ser crític amb el tema de la visibilitat, perquè si la visibilitat no va lligada amb el rol real del que estàs fent, el rol real sona fatal, però amb allò que fas ja pots anar dient soc aquí, que diran sí, ets trempat, però no ens serveixes gaire de res. El que sí que és cert és que això genera un conflicte mental, és a dir, jo quan em plantejo de dir, tenim un problema, en parlem, ens mirem, aquí hi ha la Maria, hi ha la Sònia Oliveres també, és a dir que això és producte també col·lectiu en aquest sentit, i el primer problema que tens és saber cada concepte d'aquests a què afecta i quines connexions pot haver-hi. El que sí que és cert, que és real, és aquest augment exponencial de dades. Sigui perquè se n'han publicat moltes, perquè cada vegada publicat, o sigui, dades que les organitzacions creen i publiquen, el creixement totalment exponencial també de sistemes de captura automàtica, per exemple, a les ciutats, controls de trànsit, estacions meteorològiques, totes aquestes dades es van gestionant i llavors es genera també molta teoria sobre la importància d'aquestes dades, els criteris de retenció d'aquestes dades. Posem-ho en qüestió també perquè ja hem de començar a distingir entre diferents tipus de dades, sigui pel mitjà de captura o bé també per la procedència i l'ús que se'n farà. És a dir, amb la llet es fan moltes coses, el formatge aguanta més, els iogurts caduquen més aviat, en teoria, ara ja no ho sé pas. I després hi ha l'altra qüestió, que és l'internet de les coses, que se'n parla molt bé, són coses molt interessants, però que en l'últim Mobile Congress de Barcelona, bé, hi havia un dels hackers, no sé si... Jo no vaig anar-hi, però vaig llegir, vaig fer el seguiment. Hi havia un paio molt interessant que ell és hacker reconvertit, que es veu que dona molts diners, i hauríem d'explotar una mica això, i et feia demostracions pràctiques de com en menys d'un minut et hackejava el mòbil. I llavors ell, una de les coses que deia, diu, s'han d'adoptar mesures de seguretat, s'han de basar... Em sembla que m'abrigaré, estic mort de fred. Perdoneu, Jo pensava que era l'emoció del moment, però no és l'emoció del moment, no. És una cosa que probablement acabarà evolucionant en un constipat, com el tema de la gestió de les dades. Sabeu que les dades és el petroli, però el petroli és molt útil, però també pot ser molt contaminant. Doncs estem al mateix nivell, es tracta d'això. La qüestió és que aquest especialista deia que l'internet de les coses estarà a full d'aquí 3 anys i que no ens podem ni arribar a imaginar
la de dades que se generaran i els possibles creuaments que es poden fer en relació a la intimitat de les persones, el coneixement dels usos, dels hàbits, el que sigui. Això també té d'alguna manera també té una incidència en les organitzacions i, per tant, si afecta les organitzacions, afecta la informació, si afecta la informació, afecten els documents. A nivell molt més concret, la gestió de les organitzacions, tenim les típiques bases de dades, que ja no sé si són típiques. Podem pensar que quan estem parlant de dades estem parlant de bases de dades, de sistemes, els sistemes comptables, els sistemes tributaris, jo sempre escombrant cap a casa el sector municipal, el padró d'habitants, però la veritat és que en els últims anys s'han anat automatitzant les tasques administratives i qualsevol procés, quan fem una anàlisi de tramitació i per implementar workflows, la veritat és que se generen moltes dades, moltes. Dades visibles, dades que són qualitatives, és allò de dir, jo per fer un document necessito determinades dades, o metadades, que ara és el que es porta, però també dades específiques qualitatives de si és una llicència d'obres, metres quadrats, si és una reforma, el que sigui, i a part, dades que són més d'usuari, de gestió, algunes són visibles, d'altres no, que els experts anomenen dark data, perquè tot hi has d'afegir-hi data al final. Al final també és Lluís Esteve Caselles data. I l'altra qüestió lligada, que tinc un problema amb la presentació evident, no és que hagi marcat especialment la tendència a no fixar la informació, però sí que és cert que aquesta tendència hi és. És el moment que hi ha més dades, hi ha dades que es fixen i dades que no es fixen i, per tant, aquí comencem a tenir el primer problema. Bé, l'altra qüestió és la qüestió de com s'ha tractat el tema, el rol professional, les dades obertes, el Big Data. Parlem molt de quin ha de ser el nostre paper en aquest àmbit. I la veritat és que hi ha un desajustament brutal entre la teoria i la pràctica. La teoria és poca, però és teoria. Està allà i tu dius, això és com aquell cotxe, dius, ostres, quin cotxe més maco, que no em podré comprar mai de la vida. Això és exactament el mateix. La participació real és purament testimonial. Comences a parlar amb la gent i la gent diu, bueno, sí, nosaltres hem col·laborat d'alguna manera, però com ho has fet? Això és molt clar. Per exemple, a nivell d'Interpares s'han fet diversos estudis sobre el rol del records management en el context open data. I, bueno, els resultats són decebedors. És a dir, no hi ha rol, aquest rol no existeix. I llavors es parla molt de la visibilitat. I és clar, dius, a veure, realment és un problema de visibilitat? El problema no és de visibilitat, és a dir, malgrat que hi ha algunes aportacions interessants sobre els criteris de retenció, de disposició, de traçabilitat i autenticitat, però esclar, estàvem en una reunió precisament a Londres amb els arxius, aquí, als arxius nacionals, i, home, aquesta gent han fet alguna cosa a nivell de preservació de dades, i es discutia sobre el paper en projectes open data. Escolta, jo vaig fer una pregunta, i perdoneu, ho dic des de la base de la trinxera, però algú pot pensar que podem tenir un rol rellevant en projectes innovadors i així, si abans no hem fet absolutament res en la gestió, en la preservació de dades? És a dir, això és la primera qüestió que ens hauríem de plantejar. És a dir, que si no tens el carnet, difícilment... Bueno, pots conduir, però no sé què faràs. Ai, millor. Estat de la qüestió. Estat de la qüestió és que aquí hi ha dues línies. Dintre hi ha material, el que hi ha poc material és en relació al que ens interessa a nosaltres. Aquí hi ha dues línies que s'han treballat més, que és el Data Management i el que és el Research Data Management. Aquí la primera qüestió és l'explotació directa de dades, a punt de vista totalment informàtic, sobretot ara el que són els fitxers de dades mestres, això està molt de moda, està molt bé, però és una visió purament presentista i utilitarista de les dades. No hi ha visió a curt termini, hi ha una certa visió global, això ens pot anar bé, però això és TIC. I amb això insisteixo perquè, parlant amb algun de vosaltres, si hem de fer això, hem d'anar cap aquí, jo recordava una conversa, i vaig dir en Quim davant, que com que no hi és puc dir-ho, me recordo una converses que havíem tingut fa 25-26 anys, quan estàvem implementant els primers sistemes de gestió de documents. Jo tenia una demo en FileMaker, l'aplicació que encara existeix, ell tenia una altra demo en FileMaker,
I discutíem fins a quin punt amb aquella demo podíem nosaltres avançar, en aquell moment jo a l'Ajuntament de Cassà i ell a l'Ajuntament de Lloret, que encara hi és. I la discussió era aquesta, és a dir, a veure, nosaltres els nostres objectius els hem d'aconseguir des de la nostra posició professional, no posant-nos allà on no ens pertoca. Per tant, jo la perspectiva que defenso és la perspectiva més, intento, des del punt de vista de la metodologia, i defensar el nostre per exportar-ho, en tot cas, en termes de valor afegit a les altres professions. Per tant, el data management és això, les dades de recerca estan directament vinculades a centres de recerca i sobretot a biblioteques universitàries, amb la qual cosa la perspectiva és totalment diferent. Però no deixa que hi ha aspectes d'ús, de preservació, que ens afecten igual. Per exemple, fa 2 setmanes, més o menys, hi havia la trobada mundial a Barcelona del Research Data Alliance. Jo no vaig anar al congrés aquest, espectacular, també, no sé si fan festes com les nostres, però vaig quedar al·lucinat. No vaig anar-hi, primera perquè pel preu i tal, jo me vaig apuntar, és una cosa oberta, tothom es pot apuntar, no en el congrés, a l'associació aquesta que és auspiciada per la Comissió Europea. Vaig anar al precongrés perquè es vol fer una mena de cosa ibèrica entre Portugal i Espanya i nosaltres. Jo vaig quedar parat, perquè d'aquí érem 4, els que jo tenia controlats, hi havia un centenar de persones, em sembla que hi havia una persona de biblioteques, i si no vaig errat, en el precongrés, i jo era l'únic arxiver, i vaig intentar passar discret. I comences a escoltar experiències, no? Ostres, resulta que hi ha els investigadors paràsits de dades defensen l'argument de reutilització. Això és molt interessant perquè quan nosaltres estem tan posats i focalitzats en el document, la dada, l'arxiu, ens equivoquem. Ens equivoquem. És a dir, el nostre objectiu no és centrar-nos en el document, la dada, l'arxiu, és centrar-nos en la interacció entre el document i l'usuari, sigui intern o extern. Si fem això, ara ja m'estic avançant a les conclusions, però ja no sé pas on anirem. És a dir, si fem això, tenim un futur professional, jo diria que amb unes certes expectatives més que positives. Si no fem aquest pas, hi ha un estudi de 2013, això sí que me'n recordo el nom, que es va fer als Estats Units sobre les feines que es veurien afectades per la robotització immediata en els propers 10 anys. I feien una escala entre el 0 i l'1. Els arxivers, l'1 és els que tenen més possibilitats de ser esbandits, els arxivers teníem una puntuació de 0,76. És a dir, i els que tenien puntuació 0 o més baixa és precisament feines que eren d'interacció entre persones. Nosaltres, el nostre objectiu ha de ser tractar amb persones, tot i que algunes haurien de demostrar primer alguns mèrits, però en fi, ja sabeu, és igual, deixem-ho estar. La qüestió és que un d'aquests projectes que es presentava només a nivell de dades, és a dir, Cancer Genomics, 600 terabytes, 600 terabytes de dades, més de 200 investigadors entre el Centre de Computació de Barcelona i la Universitat de Cambridge. Una inversió de 100 milions d'euros per generar aquestes dades. I el problema que tenen ells és com preservar això i com mantenir-ho. Diu, no sabem què ens costarà, no ho sabem. Diu, però hem fet una primera estimació i estem una mica espantats, perquè no podem baixar dels 20 milions d'euros. Esclar, quan nosaltres anem, jo ja vaig dir amb els meus 60 teres, jo no els explico res, perquè què els hem d'explicar. Però aquesta gent té problemes reals també i molt potents. Per tant, els perfils que surten són diversos, però sempre, fins i tot en el moment que toquen d'alguna manera el món dels arxius, la perspectiva professional és la visió més conservacionista. I per altra banda hem d'anar molt en compte perquè, per exemple, a dins del Research Data Alliance, el que hi ha molt de concepte per data, que
que no són dades estructurades. Allà hi posen de tot. Per tant, quan comences a buscar, aquí hi ha moltes referències a gent que ens hem anat mirant les polítiques i no esmenten dades estructurades. Fins i tot quan vam participar en el Foro Iberoamericano d'Avaluació Documental vam fer una batuda sobre polítiques d'avaluació de documents electrònics i si bé és cert que no era l'avaluació en principi no té per ser diferent, sí que és cert que... Ui, he d'apretar. He començat un quart? Sí. Doncs sí que és cert que no hi havia ni en els arxius nacionals polítiques sobre aquest tema. Per tant, l'única excepció, més alineada amb la perspectiva arxivística, és aquesta experiència, que és un sistema d'informació geogràfica fortament influenciada per Interpares i OAIS, però que això està malament, està centrada en la preservació en la fase inactiva. Per tant, tot el que són dades en línia, tot el que és preservació de la integritat i l'autenticitat de les dades en línia no es tracten. Però bé, és interessant. Un altre exemple, el projecte ARPANET d'arxius nacionals, d'arxius nacionals en Anglaterra, Bèlgica, Estats Units, França, Holanda, Noruega, Suècia i tal, Suïssa. La majoria, no tots, el que feien és extracció més o menys sistemàtica de dades, en fitxers plans, snapshots, i havien detectat tot un seguit de problemes com l'accés a les còpies de preservació, l'avaluació a les bases de dades, les relacions entre bases de dades i documents, la documentació de les bases de dades, que normalment sol ser inexistent, però entraven molt poc en matèria, és a dir, aspectes molt generals i molt poc centrats en el document. El producte estrella és el CIART, que és dels arxius nacionals suïssos, però, esclar, aquí el que es tracta és que sí que han fet, jo penso, una molt bona feina, però està orientat molt a la conservació de la base de dades. És a dir, està focalitzat en el model relacional. La singularitat del document no s'ha tingut en compte. Quan avaluen les funcionalitats de les bases de dades, el valor informatiu de les dades i com s'exploten. Però, per exemple, això ja queda clar en les conclusions, és a dir, que la perspectiva és eminentment tecnològica, i llavors la qüestió és, quan nosaltres estem parlant de bases de dades, hem de necessàriament plantejar-nos la preservació de les funcionalitats de les bases de dades o només les hem de documentar? Això és una pregunta oberta, però jo ja he posat un no. És a dir, sistemes d'informació geogràfica. Aquesta és una discussió llarguíssima. Però el que és realment interessant dels sistemes d'informació geogràfica és identificar, documentar i preservar les fonts d'informació. Els sistemes d'informació geogràfica és una manera de visualitzar unes dades que ja existien. Al segle XVIII posaven els mapes de costat i comparaven, en el moment que s'inventa el paper vegetal es posa al damunt, i, diguem, la funció comparació i anàlisi és la que es manté al llarg del temps i canvia en funció de la tecnologia. Aquí hauríem de plantejar-ho de manera semblant. Altrament, és impossible. Aquesta gent, quan fa les extraccions, després, a demanda, es poden tornar a carregar en el sistema. No és pràcticament immediat, però es pot fer. Quin problema té això? Home, de moment està limitat a usuaris interns, és a dir, usuaris potencials externs, reutilització de dades, publicació amb Open Data, tot és molt més complicat. Objectius d'aquesta aproximació metodològica? Fàcil. Fixar la informació, evitar que la informació s'actualitzi permanentment, garantir l'autenticitat tant les dades en línia com les que no ho estan i mantenir l'explotabilitat de dades, perquè una cosa és que no vulguis mantenir la funcionalitat, però l'altra és que les dades, si perd la possibilitat d'explotar-les tampoc té cap sentit. La primera dificultat és, o sigui, ara aquesta part, la primera part és de dir, molt bé, si no ens centrem en la base de dades anem a veure allò que ens afecta més, que tenim més proper, que és la identificació del document. Llavors dius, en què ens trobem? Ens trobem que és un document, és un registre, cada vegada tenim més formularis en línia, interns, externs, es fixa, no es fixa, i surt el dubte, un dubte que no és nou, i a més en Jordi el té publicat també, si una base de dades és un document, si una base de dades... Estem parlant d'una base de dades com si fos una cosa que fos tangible, quan en realitat ara és una cosa amb xarxa brutal.
si és un generador de documents, que és la majoria el que tenim, i si ja comencem a tenir contenidors de documents. És a dir, que algunes transaccions que no s'han fixat, per exemple, el tema dels bancs és claríssim que tu entres, fas una transacció en línia i en aquell moment et genera un rebut en PDF si vols, però el banc no guarda aquests PDFs. I aquest és un cas claríssim. Llavors dius, aquest assentament és un document o és un registre? És clar que un registre també és un document. Per registre jo entenc el tipus llibre de la Bayer de fa uns anys. I aquí això ens porta a parlar del model dococèntric i el model datacèntric. Aquí les diferències és la unitat mínima d'informació, en un cas és el fitxer, en l'altre és la dada. En un cas els formats són independents, pots tenir PDFs, pots tenir altre tipus d'informació i en principi no depèn del gestor de bases de dades. En canvi, en el model datacèntric la recuperació depèn fortament de la base de dades. Les característiques, aquí vaig una mica més de pressa perquè si no això és més llegible que no pas explicable. Aquí hi ha una diferència, es pot jugar amb una comparació, potser hagués anat més bé posar-ho amb les característiques d'un document en un model datacèntric i les característiques del document en un model dococèntric. Quina és la qüestió? La qüestió és que les dades, la més evident és que no tenen normalment un sistema de validació o d'autenticació que li doni presumpció d'autenticitat. Aquesta és una. L'altra és que les dades per si soles no són autocomprensibles. Necessites plantilles, formularis, necessites context. En canvi, el document el pots traginar d'un costat a l'altre i el document és llegible. Les persones humanes, és redundant, poden entendre-ho. Això és el mateix. I els sistemes de gestors de bases de dades, moltes vegades, quan no es fixen en documents, treballen amb vistes predefinides, o reports, als informàtics els agrada molt. Esclar, això moltes vegades que et serveix per validar una transacció que tens en aquell moment, no ho fixes, perquè l'acabes de veure i es fa la confiança en la persona, en el sistema. Una altra cosa és que els conjunts poden ser formalment definits, identificats i declarats com a document. I llavors a partir d'aquí dius, bueno, tu molt bé, estàs xerrant molt, però com identifiques les dades? Tenim la versió fàcil. Allò que ja existia en paper normalment ben regulat, per tant, moltes vegades hi ha unes dades mínimes i si no agafes els antics precedents en paper i selecciones. Aquesta és la versió més fàcil. Quan són registres de nova creació és una mica més complicat, però els elements que es posen aquí en els registres de nova creació també s'han de tenir en compte en els anteriors. La primera és necessitat d'evidència. Això està molt lligat amb el que deia la Cassie Finlay l'altre dia sobre l'avaluació. És a dir, hem d'identificar en quins processos, al llarg d'un procés, cal evidència de la transacció aquí, aquí i aquí. Si estem parlant d'evidència, sigui en un format o sigui en un altre, estem parlant de documents, l'estatus de documents. Per tant, què és el que és important? Doncs la teoria, si parlàvem de les 4Ds, doncs la de les 3 Qs i la C, que és el què, qui, quan, com. Dades qualitatives, per exemple, les dades d'obres que explicava, o d'altres que poden ser processos de gestió. Imagineu-vos, activitats en règim de comunicació prèvia. Si la comunicació prèvia no passa res, posaré una botiga de llaminadures a la cantonada, cap problema. Però aquí un tècnic ha de validar conforme algú s'ho ha mirat. És correcte. Aquest correcte és més que un tic en la base de dades. Imagineu que no és correcte. Dius, no són llaminadures, escolta, que això són metamfetamines, m'estàs aquí i m'estàs enganyant. Per tant, faràs un requeriment, faràs una tramitació. Hem de conservar la tramitació, això t'hi farà el seu expedient, però les dades de tramitació de l'expedient estaran a dintre el que serà el registre d'activitats econòmiques. Com han de ser? Quines característiques poden tenir aquests registres? La importància del context. Hi ha diverses perspectives. Hem anat fent retocs, cada vegada que ho llegim i posam alguna coma. Què documenten? La primera distinció és que hi ha registres que documenten accions i d'altres que controlen documents. Els que controlen documents és allò... Em recordo fa molts anys, quan era jove, que encara podia fer coses interessants. A Marta Albà vam fer l'exposició del Carrilet,
i vam fer un treball d'investigació, allò sí que era divertit. Hi havia la figura del listero. Havia pensat en això. La figura del listero era pur i simplement l'encarregat que feia llistes de control de coses, de treballadors, de jornals, de materials. El listero és el registre que controla altres documents, per exemple, el registre de factures. I a priori sembla ser, encara no ho tinc gaire clar jo, però que seran secundaris, que no vol dir que siguin eliminables sempre. I l'altre és els de les accions, allò que aquella acció, l'acció de registre, substitueix el valor del document. Per exemple, l'empadronament és molt clar. Jo porto un seguit de documents i trobem altra vegada la importància, l'accent en la interacció de la persona que comprova, valida i fa l'empadronament, amb efectes immediats o condicionats, períodes de carència, el que sigui, i aquells documents s'eliminen. Una altra perspectiva, que aquesta és molt important perquè entre una i l'altra es poden establir diversos requisits de preservació, d'autenticitat o de gestió. Els registres continus i els discontinus. Més enllà de la parrafada, el fàcil. El padró d'habitants és un registre continu. El registre d'activitats econòmiques, per exemple, que formalment no existeix perquè legalment no es diu que s'hagi de portar, a nivell pràctic i a nivell de seguretat jurídica per l'Ajuntament per garantir la traçabilitat de les accions de què s'ha fet, per exemple, en règim de comunicació prèvia o de llicències o el que sigui, doncs es pot formalitzar. Aquest també és continu. Però, per exemple, en els serveis comptables, els serveis econòmics, m'estic ja perdent, els serveis econòmics, escolta, els exercicis són anuals i, per tant, hi ha una delimitació temporal molt clara, que la validació és que tu els llibres comptables, siguin en paper o siguin en digital, tenen una formalitat que cada assentament entre ells es relacionen i de 1 de gener a 31 de desembre configuren un registre discontinu. És això, bàsicament és això. Aquesta és l'aproximació. Dius, molt bé, d'acord. A partir d'aquí nosaltres en traiem, diguem, diversos requisits a veure què s'apliquen en un sistema o en l'altre per assegurar l'autenticitat. Nosaltres hem seguit dues línies clares. Una, la securització de les dades en línia. I l'altra, la duplicació per extracció periòdica incremental, és a dir, que sí que tenim en compte, en el cas del padró d'habitants, per exemple, de dir, no, escolta, només allò que s'hagi modificat en les modificacions del padró anual. Seguim la mateixa tònica. Això sí que està publicat, no hi entraré més. I això sempre és regulat. Hem descartat criteris d'autenticitat en les dades en línia, les vam plantejar totes, ens semblaven totes molt interessants, però totes molt complicades. I, curiosament, encara aquest dematí la Sònia, que es deu haver aixecat molt aviat, o ha empalmat, m'anava enviant whatsapps i jo estava ja... Diu, escolta, és que allò que fèiem del hash encadellat, això és el blockchain. Dic, sí, som pioners, és increïble, però ho vam descartar. Ho vam descartar perquè nosaltres no ho podíem fer-ho. És una mena de blockchain domèstic, però tot i així també ho vam descartar perquè arriba un punt que des del back office informàtic hi ha coses que també es poden tocar i refer. I en canvi el que garanteix és la traçabilitat implícita. I això, la traçabilitat implícita, és posant en evidència aquelles dades, aquella transacció en relació amb el context. És a dir, el registre d'entrada i de sortida genera traçabilitat. Els assentaments comptables generen traçabilitat. Els moviments de recaptació generen traçabilitat. I, per tant, et pots carregar l'expedient o el podries manipular, però has de canviar moltes coses si vols fer-ho bé. Per tant, no és tan senzill. Què vam prendre de referència? Les directrius d'Interpares. Això està publicat, l'associació ho té publicat i està traduït al català, i ho vam alinear més o menys. Està clar que les recomanacions no sempre són clares, com podeu veure. A veure, les recomanacions no són aquelles, aquestes són les recomanacions que nosaltres vam fer arran de l'estudi de cas que vam fer amb Interpares 3. És a dir, vam agafar els criteris els elements d'identitat i d'integritat, confiabilitat, autenticitat i usabilitat i vam dir, molt bé, alineem-ho amb Interpares i veure com es porta més o menys a la pràctica. Què falten aquí? Jo penso, quan estava revisant, hauríem de separar quins apliquen a dades en línia i quins apliquen
a l'extracció de dades, quan hem fet l'extracció de dades. En alguns casos apliquen en tots dos costats. Hi ha aspectes una mica més complicats de portar, per exemple, la verificació de la signatura digital per l'autoritat de certificació, és a dir, allò que durant molts anys havíem explicat que nosaltres volíem que a cada signatura incorporar el tiquet de verificació. No és tan senzill i a vegades no ho fem. O la preservació de logs, que això és molt important, de creació, sobretot en registres continus com el padró, la creació de logs adequats i la seva preservació durant el criteri de retenció adequat. I això és important tenir-ho clar. Quin problema hi ha? Que els logs per defecte es guarden 2 anys, no més. Esclar, es produeixen milions de logs. Per tant, hi ha qüestions que no són tan senzilles. Hem salvat la part més dura i em sembla que pràcticament, si vau sobreviure ahir a Nathaniel Payne i a la seva energia, això és mig carajillo. Estratègies concurrents. Fixeu-vos que en les organitzacions el que tenim és preservació de dades en un costat, que l'he posat a davant perquè és el que ens toca, seguretat de dades, dades obertes, protecció de dades personals, moltes dades. O sigui, tothom remena moltes dades. Per tant, no seria lògic plantejar una estratègia concurrent, és a dir, escolta, fem alguna cosa més cooperativa. Per què? Doncs el típic, ser eficients, ser efectius, i llavors també promoure el nostre rol professional, però no encarat a la visibilitat. O sigui, ho dic més endavant, és a dir, no busquem estratègies, siguem estratègics. Allò que fem aporta valor. No és que nosaltres hi vulguem ser-hi, no posem el peu a la porta. Si poses el peu a la porta normalment perquè vols entrar en alguna festa, has de portar un parell d'ampolles, si no, no et deixen entrar. Fixeu-vos, no sé com es llegeix això, es llegeix millor aquí? Sí, vale. Qui fa què? Fixeu-vos que, jo ara aquí el problema el tinc jo perquè no m'hi veig. El grau d'influència del departament i els instruments. Transparència és molt influent en aquests moments, perquè ven moltíssim. És allò com el Big Data i l'adolescència, allò del pensador aquell israelià que diu és com el sexe en els adolescents, que tothom en parla, ningú sap què és i tothom pensa que tothom el fa i ningú, exactament, no en recordo la sentència però és molt bona. Transparència, necessito el catàleg de dades obertes, la gestió de documents, intentaré mirar-ho des d'aquí. Nosaltres tenim el nostre catàleg d'aplicacions informàtiques vinculat en el quadre de classificació. Protecció de dades, ho portem nosaltres, com podem, jo soc administrador de seguretat de dades. D'aquí se'n deriva el catàleg de fitxers amb dades personals i el registre de fitxers declarats, és a dir, la versió resumida, la versió real. Tecnologies de la informació obligatòriament, fixeu-vos que els asteriscs varien molt i nosaltres la gestió de documents és la menys influent. L'ENS obliga a tenir el registre d'actius d'informació, un inventari d'aplicacions d'informàtica, més o menys. Això és qui fa què. La veritat és que quan et planteges qui fa què, és molt clar que hi ha unes necessitats compartides. D'entrada és identificar i mapejar els actius d'informació. Actius d'informació no me fa mal, ho he estat en contra durant molt de temps, ara l'accepto. Actius d'informació, d'acord. Coneixement i descripció de l'estructura de dades dels fitxers. Això interessa a tothom. Identificació i selecció de les dades de valor per la seva reutilització com a dades obertes i la preservació com a documents. Això interessa a tothom, però això ja és més complicat. Això nosaltres ho podem fer prou bé, els informàtics patinen, i si hi ha algun al Departament de Transparència, te mira volent dir, m'ho pots tornar a explicar? És a dir, anem veient exactament què és el que podem aportar nosaltres aquí. Aplicació de l'avaluació d'impacte de privacitat. Això encara ho fem poc, però això s'ha de fer. Això va directament relacionat amb els procediments de dissociació i llavors els requisits de confiança, és a dir, tot allò que publiquem en dades obertes ha de tenir requisits de confiança. Quin seria l'escenari desitjable? Doncs una política coordinada, una política cooperativa, en el qual fixeu-vos que nosaltres, curiosament, estem en el centre perquè som els que podem donar més servei. Això no és propaganda barata, més enllà del que us estigui dient. En realitat, fixeu-vos que en alguns d'aquests aspectes la visibilitat la tenen uns altres, però la feina bruta, el dark work, el fem nosaltres, moltes vegades. Un cop de telèfon, escolta, això, saps? Ah, sí, ho porten fulano, no, això és d'aquesta altra manera. Aquest suport telefònic o presencial és important. Per tant, hem de tornar a una cosa que a nosaltres ens sona molt bé. Quan l'Esquema Nacional de Seguretat diu gestionar el cicle de vida d'actius d'informació, perdona, m'ho dius o m'ho expliques? I fixeu-vos que algunes de les qüestions
clau, són qüestions clau que estan directament vinculades a la nostra feina. No estem inventant la roda. Per tant, la importància és plantejar aquestes polítiques cooperatives en termes de valor afegit. I a més, hi ha qüestions, aquí veieu, per exemple, el Open Data, TIC, gestió de documents, protecció de dades, a on beneficia cadascuna d'aquestes accions. És a dir, són accions, i ara veig ja tancant, que, per dir-ho d'alguna manera, nosaltres hi tenim un paper més que important. En un article que vaig publicar, que baixa sobre l'experiència que vam tenir, que vam fer a l'inici de les dades obertes a l'Ajuntament de Girona, el vaig presentar a Brussel·les el 2013. Entre d'altres, és a dir, s'explicaven grans projectes i tu vas allà a explicar el petit. I vaig quedar parat perquè va generar molta expectació, em van venir a buscar i em va dir, no, escolta, que estem preparant un especial del Records Management Journal, i dic, hòstia, això ara sí que m'has mort. Està publicat allà, no està publicat aquí, però sí que hi havia allò, lliçons que hem après. I què és el que valoraven? Que eren coses molt concretes. I algunes d'elles, és a dir, són aquelles qüestions que nosaltres hem de tenir molt clares de fer visibles. És a dir, per localitzar els possibles datasets, els conjunts a publicar, l'instrument més fàcil és el quadre de classificació, si el tens bé, si el tens connectat amb el catàleg d'aplicacions. El problema per delimitar les dades a publicar, per nosaltres era molt clar, anualment en alguns casos, en d'altres trimestralment, qui ho ha de fer-ho no ho sabia. El fet que la preservació de dades, si hi ha aquestes polítiques prèvies d'extracció que fèiem nosaltres, facilita que hi hagi dades obertes, però com que són processos que a vegades no són tan barats, allò que pretens fer per preservació de dades no ho pots obtenir. I en canvi, si és per dades obertes, t'ho posaran fàcil. Doncs escolta, puteria. És a dir, aquí una cosa ajuda a l'altra. Això és molt important. L'altre és la perspectiva de dades obertes en l'anàlisi de tramitacions. Això és un estalvi de recursos brutal. Nosaltres invertim diners en l'anàlisi d'una tramitació i després l'has de tornar a revisar al cap d'uns anys perquè resulta que has de mirar si hi ha dades publicables. Escolta, quan fem una anàlisi de tramitació intentem pensar en forma de registre, de formalització de registre, i intentem ja pensar i dissenyar les dades de manera que puguin ser extretes en format dades obertes. L'altra qüestió que només fem nosaltres, que només podem fer nosaltres, la qualitat de les dades. La qualitat de les dades obertes és un punt crític. Si hem d'avaluar riscos, reputació de la institució pot caure en 2 segons. Portes 3 mesos allà picant pedra amb les dades i t'has equivocat en una cosa evident. Si la qualitat de dades és possible d'obtenir o de corregir en algun moment, és en el moment de captura. Els únics que estan incidint en el moment de captura som nosaltres, som els únics. Igual per les dissociacions complexes, que a vegades una dissociació de dades no és tan senzilla. L'única manera de fer-ho possible és establint noves pautes en l'entrada de dades. Bé, i l'altre és... el punt final m'interessa, transparència, dades obertes, nous documents. Fixeu-vos que la llei de transparència obliga a publicar tot un seguit de dades que no són documents, pròpiament. Però en el moment que obliga a publicar-los, passen a ser documents. Quants de nosaltres hem formalitzat aquestes extraccions com a documents? Estan validats? No. Validats no vol dir necessàriament signats. S'han integrat en la gestió dels documents? No. És necessari i ho hem de proposar i reivindicar nosaltres, no ho farà pas ningú més. Fixeu-vos com són les coses. La setmana passada, punyetera casualitat. A dalt de tot, Open Data, Departament d'Informàtica, UNISA, Pretòria, 2015. A sota, el remarcat, i us ho dic de debò, punyetera casualitat. Una demostració exemplar de lideratge pot ser localitzada a l'Ajuntament de Girona, on el Departament de Gestió Documental lidera la localització dels datasets i la selecció de dades que han de ser utilitzades utilitzant els principis i les eines del Records Management i que poden ser útils per l'organització i per reforçar la seva posició en la tendència actual, bla, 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 bla. Vaig quedar a quadros, una referència a l'Ajuntament de Girona amb una exposició d'algú a Pretòria.
Podeu pensar, ostres, clar, aquest tio va de crac, aquests de Girona són la pera. Bé, doncs aquí ve la qüestió, que és la següent, la metodologia. Això que hem fet a l'Ajuntament de Girona és una experiència. Ha sortit més bé o més malament, però és fràgil, és fràgil. Per això he fet una referència, quan tu has dit a la gestió documental pura i dura, ara en aquests moments és més dura. És a dir, ni en institucions que diguem que per fer-nos canviar nosaltres la trajectòria, com diu en Joan, diu, bueno, ens poden modificar la trajectòria, però per fer girar un petrolier necessites 3 o 4 quilòmetres abans. Això és el mateix, però nosaltres ens estem trobant que van començar molt forts en dades obertes, ens citen amb una cosa de Pretòria i ara estem opiats. No vinc a plorar, no vinc a plorar. Vinc a posar el dit a la llaga en el sentit de dir això no poden ser solucions puntuals d'un departament, d'una institució. Ha de ser una solució d'un col·lectiu. Si és que la volem donar, si no farem una altra cosa. Per tant, la primera qüestió és metodologia. La metodologia és més enllà del conjunt de pràctiques aïllades. I això és importantíssim perquè el que dona metodologia, la metodologia el que aporta és, el que dic aquí, és estabilitat en un context que és inestable. I a més aporta visibilitat i capacitat d'influir. Volem influir? Consolidem metodologia. Si no, bla, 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 no serveix per res. Podem parlar el que vulgueu. Podem fer tants sopars de gala com vulgueu. Jo m'apunto tots. Però no aconseguirem quin és l'objectiu. L'altra història és el posem-nos d'acord, que va tenir una certa gràcia aquí sobre l'apòstrof. I llavors, tot seguit, amb el congrés aquest de govern digital, també es va posar de moda el fem-ho fàcil. Compte, compte. Fem-ho fàcil per nosaltres és molt perillós. Perquè fem-ho fàcil vol dir sempre adoptar solucions TIC a la primera. És a dir, aquí hi ha una prelació, hi ha un ordre. Primer posem-nos d'acord i després fem-ho fàcil. Si primer ho fem fàcil, cadascú portarà un barret diferent. Política de preservació de dades, importantíssim. És a dir, hem d'aconseguir que l'estatus de document sigui resilient. És a dir, que això està molt bé, és una paraula molt maca. Però és a dir que, malgrat els canvis de context, el document continuï sent document. Perquè el fotut és que les organitzacions donen molta més rellevància a les dades obertes, la protecció de dades i la seguretat TIC. I la preservació no es percep com una necessitat. Per tant, escolteu, des de la perspectiva de casa, l'única cosa que corregeix això és polítiques cooperatives. I més enllà del bla-bla, les polítiques cooperatives és, tu pots caure més o menys simpàtic en els informàtics. De fet, la meva dona és informàtica del Departament d'Informàtica de l'Ajuntament de Girona i també ha estat una estratègia, és a dir, dius, no, deixes casar-te amb algú d'informàtica per veure si te desencalles d'una vegada. Bé, no ha anat així la cosa, no ha anat així. La qüestió és que aquestes polítiques cooperatives, insisteixo, valor afegit, resultats. 2 i 2 són 4, no 2,1 més 1,9, que també són 4. Comptant sabem tots. No busquem l'estratègia, siguem estratègics. Per tant, per acabar, la datificació, anar acabant, estic acabant de ferrato, de fet, i acabo ja. La datificació és una realitat? Sí. Per tant, escolta, ni docuflautes ni dataflautes. Això s'ha acabat. És a dir, gent que et diu, no, escolta tu, a mi les dades, jo, documents. I els dataflautes, dius, bueno, jo soc antitecnologia. Però que no em treguin el mòbil, dates flautes són aquests a dir, escolta, sí, però ja ho arreglaran, no? Vull dir, si és tan important, ja trobarem la solució. Això no va així. És a dir, aquí o es fixa o no es fixa. I vet aquí la qüestió. I ve la següent, és a dir, plantilles versus formularis. Aquí la qüestió és, nosaltres estem promovent ara, a curt termini, aquesta és la meva opinió personal, però gestió de documents vinga PDFs, generats des de Word. Nosaltres, a l'Ajuntament de Girona, vam començar de punyetera casualitat, perquè era un tema de projecte, aquest sí que era clar, a generar documents a partir de formularis. Alguns, que ja teniu la mateixa meva edat, quan en parlàvem al principi, això fa 20 anys enrere, això era molt heterodox, i algú deia, no vas bé, no vas bé. Bueno, no ha anat tan malament, però és que és el futur, és el futur. És a dir, compte amb els productes que comprem, compte amb el que demanem. És a dir, jo, ara no, però fa un parell d'anys, vaig anar a un parell de sessions de presentació de producte, de gestió integral en el núvol, que tot això m'ho he saltat, però això va molt bé identificar aquesta metodologia, aquest corpus de registres continus, discontinus,
Això va molt bé quan has d'analitzar externalitzacions en el núvol, perquè et permet posar condicions, però això en parlarem un altre dia, perquè si no ja no serà. Aquí la qüestió quina és? Eren aplicacions integrals per a petites i mitjanes empreses, és a dir, fins a 50 treballadors. Tot, absolutament tot, estava en base de dades, fins i tot el correu electrònic. Clar, vaig aixecar el dit i vaig dir, correu electrònic perquè automàticament queda vinculat en el client. Llavors, no, hi ha diverses perspectives. Penseu en la comptabilitat, és a dir, no cal portar llibres en paper. El sistema comptable és el mateix, entren dades per totes bandes. Les dades són les mateixes. Què ha canviat? La perspectiva. Perspectiva des de gestió tributària, perspectiva des de comptabilitat, perspectiva des de tresoreria, i són les mateixes dades muntades de manera diferent. Bueno, fins aquí ja hi arribem. Aquesta gent està fent exactament el mateix. I llavors els vaig preguntar diverses coses. Una, escolta, aquestes visualitzacions, guardeu les plantilles? Diu, no. Dic, home, sou capaços d'aguantar una auditoria, una inspecció d'Hisenda de caràcter retractiu, 4 anys, hi ha hagut un canvi de plantilles i tal, i va començar un a apuntar allà. Diu, no, esclar, això s'ha de fer, perquè si no... Però el correu electrònic tenen el correu corporatiu, que és eina pròpia integrada, i després l'altre correu per sus cosites que no han de quedar en l'expedient. La gestió documental, el futur és realment ara? Bueno, aquesta és una derivada d'una xerrada que he de fer d'aquí uns mesos i que gràcies al meu amic Andrés me diu que era un títol de la seva conferència, me la va donant a mi, diu, el futur ja llegó hace un rato. La cançó de Los Redondos, que es veu que és la pera a l'Argentina, ja ho veurem, ja us ho he dit, però realment és així, és a dir, el futur és ara, el futur era ahir. Estem davant d'un nou escenari? Jo diria que sí. Fa molt poc vaig descobrir aquest punt del blog d'en Michael Woodbridge que deia l'ECM és mort. Ha generat un cert... No és qualsevol, és el director de recerca de Gartner. Diu, l'ECM és mort. I jo vaig llegir-ho, vaig llegir 3 vegades perquè, tot i ser curt, ell, el text i jo, vull dir que... Dic, hòstia, a veure... I deia, no, escolta, diu, s'ha acabat orientat als productes, o sigui, tota l'orientació a productes concrets. L'orientació és a serveis, Tu dius serveis, interacció entre la cosa i la persona. I al mateix temps me cau a les mans un blog que no l'he sabut trobar i me sap molt de greu perquè això no és meu, això és d'un consultor anglès que parlava de la governança de la informació. I deia, escolta, un discurs que els que teniu una edat us sonarà molt, diu, som supervivents de tota mena de nous noms i tal, però aquesta vegada, diu, jo penso que necessitem que la governança de la informació sigui una altra cosa, que sigui una cosa de veritat i que sigui una altra cosa. No em recordo el nom, però el buscaré. I per tant vaig fer una fusió de les dues idees i em vaig quedar en blanc, com podeu veure, i la meva reflexió final, entre cometes, és que la gestió de documents ha mort. La gestió de documents, tal com l'entenem ara, tal com l'havíem entès fins ara, és morta. És morta. El que hem estat parlant ja els últims parell d'anys, potser, i el que hem estat parlant en aquests dies, no té res a veure, o té poc a veure amb el que fèiem. I és curiós perquè quan vam començar amb el comitè científic, tu, Jordi, vas apuntar, vas introduir per aquí, i vaig dir, no, jo no, això no, tal. Però, mira, curiosament, és una reflexió dels últims 3 mesos, dius, no, la gestió de documents tal com l'entenem, si volem fer tot allò que diguem, si fem tot allò que diguem que volem fer, això és una altra història, i el que estem entrant és a la governança de la informació. No en la gestió dels recursos d'informació, del tema més rotllo bibliotecari, documentalista, oblideu-se'n d'això. És a dir, aquí hi ha una qüestió extremadament important, que és la gestió del cicle de vida de la informació, entesa com a jo tinc una declaració de principis en la meva manera d'actuar, dic exactament com vull treballar, tot el que faig queda documentat d'aquesta manera, documents, evidències, events, esdeveniments, el que vulgueu, ho blockchainem, el que vulgueu, és a dir, tal, i ofereixo-te uns resultats. I aquests resultats estan basats en la traçabilitat anterior. Tot el que diguem de les dades obertes, les transparències. Per tant, la governança de la informació hem de començar-la a integrar, em sap greu pel nom que hem canviat del Congrés, però ja es veurà.
o alguna cosa semblant. Per tant, això depèn només de nosaltres. El que us he explicat és un treball obert. Aquest treball obert mai pot ser un treball individual d'una persona o d'una única institució. Jo penso que ens hauríem de posar les piles i començar a fer algun grup de treball des de la base, sempre jo de baix cap a dalt, per intentar discutir algunes de les coses. Jo estaria molt receptiu a poder discutir algunes de les coses que he parlat en detall, explicant problemes concrets i que algú altre trobi altres solucions i, per tant, que ens puguem treure el nostre costat fosc. I ja està, moltes gràcies. Moltes gràcies, Lluís Esteve. M'he passat, Jo no puc estar més d'acord amb moltes de les coses que has dit i a més sí que és cert que també en vam estar parlant en el comitè científic i en el fons ja és un rum-rum, és una remor que cada cop es va movent més a fora que aquí. En el fons els ponents que hem portat també d'alguna manera anaven introduint aquesta línia i jo crec que ha sigut una ponència, la teva, interessantíssima en aquest sentit. Hem anat rebent força preguntes, aleshores tracten de temes una mica diferents, jo intentaré una mica articular-les, tenim uns 10 minutets, 5-10 minuts per preguntes més o menys, i després un anunci que us he de fer en relació als mitjans de transport que us poden portar a l'estació, això ho deixem pel final. Aleshores, una de les primeres era, sobretot agafant el fil aquest de la governança de la informació, quan tu has explicat una mica tots els instruments del vostre sistema, els que col·locàveu dins del que pròpiament seria el sistema de gestió documental i el que col·locàveu dins, per exemple, el sistema de compliment de l'EOPD, etc. i tal, allà hi ha una colla d'instruments. Allò és l'aterratge pràctic de com tu governes un sistema d'informació. Aleshores, ahir, per exemple, es va parlar de normativa tècnica i en l'evolució d'aquesta normativa tècnica tu creus que està quedant reflectit el fet que es vagi cap a un model on, per exemple, un catàleg o un inventari d'aplicacions hagi de ser forçosament un element del sistema, que vosaltres el teniu clarament incorporat com un element necessari del sistema? Primer matís, que ho tinguem no vol dir que ho tinguem integrat, no confonguem. Nosaltres tenim lligat un sistema, diguem, operatiu a nivell de gestió administrativa potent i hi ha molta feina arxivística de gestió de documents que estem picant pedra fora amb instruments a part. Aquests és un exemple, són instruments a part. Cada vegada que has de fer una actualització et tornes l'elo. Quin problema tenim en aquell escenari maco? Que necessitem suport informàtic, o sigui, la seva col·laboració és a dir, sí, però fes-me l'aplicació, noi, reclamo. Per tant, a veure, jo penso que models de referència n'ha d'haver-hi, n'hi ha d'haver. Jo penso que una de les qüestions és precisament unes dades mínimes d'un catàleg d'aplicacions. Hi han de ser-hi? Sí. Ha d'estar normativitzat? Sí. Més enllà d'això, no sé si ets o ja has passat, jo vaig passar per Enor en nom de l'associació d'arxivers, ja sabem el pa que s'hi dona, sabem quines són les intencions. També és veritat que s'ha derivat, en aquell moment, quan jo hi era a Enor, s'estava plantejant que no sabien exactament com encarar la revisió de la 15489, i me'n recordo que un dia parlant amb la Carlota Bustelo dic, escolta, això està molt bé a aquest nivell. El problema que tenim és que quan es parla de conservació, de retenció, accés, els instruments que tu fas cada dia, en les transferències o no sé què, això no tens models de referència. Es diu, ostres, és interessant perquè ha sortit en altres àmbits, però no acaba de tirar. Al cap de poc temps es van començar a fer coses d'aquest tipus. El que passa és que ha anat agafant una cosa tan estructurada. Jo vaig preparar un document de normes ISO que podien tenir incidència amb la presentació i no l'he fet servir perquè el que portes una pàgina i mitja. Jo el que crec molt més és en posar-nos d'acord la professió, és a dir, si estem en vistes a una nova llei d'arxius ha de ser força diferents i hi ha d'haver-hi un desplegament molt clar i molt compromès en relació a aquests mínims. Per exemple, la gestió d'aquests fitxers de dades que ens arriben, quin és el nostre objectiu? L'any 99, me'n recordo, tenia una conversa amb en Joan Boades, i diu, exactament què estàs plantejant? I en aquell moment acabava de descobrir els data warehouse. I dic, el nostre objectiu a llarg termini és tenir un data warehouse. Diu, hòstia, em sembla perfecte. Diu, saps què és això? Dic, no ben bé, però em sembla que anem bé. Han passat, estem al 2017, ara tinc més clar més o menys què és, no ho tenim ni ho tindrem, però necessitem eines
similars. I llavors, per exemple, probablement necessitarem portar un instrument, un catàleg d'estructures de dades, en el qual determinades dades considerades com a mestres, l'usuari pugui identificar que aquella dada la pot trobar linkada a determinats instruments. Són coses que poden anar sortint. Nosaltres podem anar fent, però el maco seria arribem a un acord. I quan s'arriba a un acord és més fàcil dir trasllado a bones pràctiques locals, perquè no us penseu, no anem a buscar-ho gaire més enllà, perquè a fora jo no ho conec tampoc. Jo tampoc me dedico a buscar què hi ha fora i què deixa d'haver-hi, no és la meva feina, això toca més la universitat. Val. Una altra pregunta era una mica en relació a això, és a dir, tu en aquest model distribuïes una sèrie de responsabilitats, una part que toca a sistemes, una part que us toca a vosaltres. Aleshores, quina relació hi ha o quin vincle hauria d'haver-hi entre la definició del pla de sistemes d'una organització i tot el que es faci a nivell de gestió documental, sobretot basada en dades i en aplicacions? Per nosaltres el catàleg d'aplicacions, quan el va començar a fer la Sònia fa molts anys, la intenció, estem parlant de fa anys, que estem parlant de 2004 probablement, l'objectiu quin era? O sigui, censar les eines que s'estaven fent servir per produir documents. Per què? Per preveure precisament la no fixació de documents. Aquesta era una de les meves fixacions en aquell moment. Ara he anat evolucionant a altres perversions. Llavors, aquesta qüestió és, el catàleg és essencial, sí, ha d'estar vinculat en l'inventari d'aplicacions, que és diferent de... Sí, hi ha de ser-hi, però la qüestió és que hi ha d'haver-hi un punt en el qual, per nosaltres és instrumental, són eines instrumentals. El Departament d'Informàtica ho gestiona d'una altra manera, però sí que els acords han d'arribar pel consens i a vegades vol dir ser flexible. Per exemple, ells tenien una necessitat, l'Ajuntament, però ells específicament, en relació a l'Esquema Nacional de Seguretat i necessitaven fer tot el mapeig i la identificació d'actius d'informació amb els nivells de seguretat. Esclar, identificar els actius a través del seu inventari no era possible, perquè només controlaven les aplicacions. Nosaltres controlàvem les aplicacions, els documents que produïen i les seves funcions vinculades. Per tant, nosaltres els vam facilitar el mapeig. Com que també portem el tema de protecció de dades, els hi vam fer una avaluació dient, escolta, aquest nivell de restricció requereix aquest nivell de seguretat. Què facilita això? Dic, bueno, escolta, simplifiquem les coses. Què estem en fase de fer? Doncs que els actius d'informació estiguin alineats amb els fitxers declarats de l'Ajuntament i al mateix temps amb el catàleg d'aplicacions i les funcions. És a dir, això que sembla molt aparatós, quan en parles amb exemples és molt senzill. Això serveix per fer planificacions de futur? No sé quines organitzacions aquí tenen opcions a planificar el seu futur. Nosaltres administrem el nostre dia a dia amb moltes dificultats. I quan dic nosaltres vol dir nosaltres, el Departament d'Informàtica i tots, és a dir, els ajuntaments planifiquen poc. Molt bé, hi ha altres preguntes. Una altra és si quan parlaves ara de governança de la informació també incluïes tot el que és integració d'aplicacions tipus ERP, SAP, CRMs, que tinguin les institucions. Aquí hi ha una qüestió que m'he saltat i penso que és crucial en la meva manera de veure-ho. És a dir, aquest discurs defensa la metodologia pròpia, el coneixement propi, i ha de servir per donar resposta malgrat els canvis que hi hagi. És a dir, jo penso que també ens hauria de servir per desdramatitzar una mica la situació en relació a totes les iniciatives que es porten, les aplicacions que es porten. És a dir, nosaltres el que necessitem és tenir una metodologia de control. És a dir, parlàvem ahir de quadres de classificació, no penso entrar-hi, però nosaltres tenim una metodologia d'anàlisi de funcions transversals, 7, no 1844, 7, i aquestes 7 funcions ens serveixen per avaluar preventivament, predictivament, allò que serà eliminable i què no serà eliminable. Compte, perquè la disposició ha de ser basada ja en criteris de prescripció, és a dir, no valen tot allò que no s'hagi fet amb criteris de prescripció no serveix. És a dir, la Comissió en els últims anys ja ha anat atacant en aquesta línia, però han de ser elements molt clars. Per tant, aquesta mena d'anàlisi ens serveix per l'avaluació, ens serveix per l'accés i ens serveix també
a l'hora d'implementar o comprar noves aplicacions per detectar, per exemple, en aquests casos, que totes, per les noves aplicacions, els nous sistemes, siguin el que siguin, treballen en dades i moltes vegades no fixen la informació. Per tant, nosaltres, a partir d'aquestes 7 funcions transversals, allà hi té un pes específic la forma documental. Ja sé que això sona, fixeu-vos, sona molt clàssic, però és que és bàsic. Forma documental, 3 tipus, anem a Schellenberg. És que, dius, aquest home, el problema no és tant Schellenberg, sinó la gent que va venir després ja va començar, allò de, a vegades has d'anar a l'original, no? Llavors, escolta, registres, expedients, dossiers. Sí, allà on hi hagi registres, si el registre està ben fet, moltes vegades l'expedient serà eliminable. Per tant, aquesta perspectiva, d'acord amb les funcions transversals, ens serveix per avaluar aquest tipus d'aplicacions, per exemple. Però sempre marcant un límit, és a dir, sí, però sense posar-nos a fer altres coses, perquè, entre altres coses, l'efervescència és tan bèstia que jo penso que no, almenys nosaltres no ens veiem en cor de sèrie. És a dir, nosaltres el que hem de marcar és criteris que es puguin assumir amb uns resultats que siguin molt clars. Perquè la resta estàs fent la feina d'un altre o estàs ajudant a fer la feina que és d'un altre, però no és la teva. M'he explicat fatal, no? No, jo crec que ha quedat molt clar. Una última pregunta i després donem la paraula al públic per si algú també vol plantejar alguna pregunta a micro obert. I en relació una mica amb això, amb el que acabes de comentar també del tema de conservació i eliminació i també per la teva experiència a la Comissió Nacional de Velocimetria, i és com es pot lligar pel que fa a les dades, específicament el que està en format de dades, aquest potencial creixent de reutilització amb els requeriments d'eliminació que puguin venir dictats per taules d'avaluació documental. Això és important perquè, esclar, jo penso que les dades... Aquí hi ha una altra qüestió, és a dir, la Sara ho ha comentat, el 2018 pot haver-hi canvis també, però allò que la llei de protecció de dades personals diu que no pots tenir dades que no siguin necessàries i que nosaltres havíem anat interpretant així, fent una mica de swing, la comissió ja va anar posant el criteri, la tendència, nosaltres a l'Ajuntament de Girona ho fem, és l'estratègia a seguir, allò de dir, escolta, no, allò que està prescrit, si no és de conservació permanent, s'ha d'eliminar. I s'ha d'eliminar dels sistemes, també. Una cosa és, també, la prescripció a nivell d'expedient i a nivell de registre. Poden ser més llargues a nivell de registre. Quina és la qüestió? La qüestió és si s'han d'aplicar o no a de les dades obertes, per exemple, els fitxers publicats. Aquí hi ha una altra qüestió, i he passat molt de rebot, però que és el rol dels arxius històrics, que aquest o es repensa o serà del 0,76 robotitzat. És així, em sap molt de greu, però és així. Llavors, la qüestió quina és? La qüestió és que les dades obertes tenen d'avantatge el format estructurat, que estan dissociats i, per tant, no hi ha problemes de restricció, i et pots trobar que la font original quedi amagada. El padró d'habitants, per exemple, com que té una restricció que encara està per determinar, però ja té una restricció, dius, bueno, l'usuari no irà en el padró, anirà a les dades obertes. Per tant, aquí hi ha una altra qüestió, que és la delimitació temporal de publicació a dades obertes. I nosaltres vam insistir molt, i encara no ho hem acabat de fer, jugant amb la retenció, això és estratègia, això sí que és estratègia, però també és una visió pràctica. És a dir, un catàleg de dades obertes ha de ser infinit. És a dir, entres a alguns catàlegs de dades obertes, els que presumeixen de mida, per dir-ho d'alguna manera, i et perds, I no et trobes només el de l'últim any, el dels últims 2 anys. La llei diu els últims 5 anys, d'acord? Es van equivocar. La qüestió és que el criteri hauria de ser aquells que marca la llei o els dos, l'actual i el recent. Però llavors, amb aquests datasets, els que siguin, quins cal conservar i quins no cal conservar. Doncs aquí s'ha d'avaluar en funció del document original. Aquesta és la meva opinió. I en el moment que es considera que s'ha de conservar però que no ha d'estar a transparència, ha de sortir de transparència per facilitar la transparència i l'accés en els que interessen i dipositar-los a on? I aquí és on l'arxiu històric hauria de ser dipositari d'aquests datasets històrics que són de conservació permanent
s'han de descriure conjuntament amb l'original i s'han d'oferir com a informació complementària. És a dir, aquest tipus d'accions s'han d'incorporar en l'arxiu històric. És a dir, els arxius històrics no poden estar al marge, això és molt evident, no poden estar al marge d'això que s'està fent ara a gestió de documents. De la mateixa manera que els que són de la meva edat podem pensar, bueno, això a mi no me pilla. Desenganyeu-vos. En 3 anys, excepte que hi hagi algú, si hi ha algú que se jubila d'aquí 3 anys, no hauria d'estar aquí. Hauria d'estar a l'altra banda. Però vull dir que això no és un tema de a mi no m'enganxarà, perquè va més enllà de la meva feina. Jo ho veig així, va més enllà del que jo faig cada dia. Si jo valoro, per dir d'alguna manera, el que fem, és a dir, no el que faig jo, el que fem nosaltres, la professió, i jo considero que a partir del 55 dius a mi això em cau fora, estic fent un flac favor no a la professió fins i tot, sinó en el servei en el qual estic treballant. És a dir, el futur dels arxius, ara és un altre títol d'un congrés, el futur dels arxius històrics passa per estar íntimament lligats al que fem a producció de documents, a gestió de documents i a repensar els serveis que es donen. És a dir, el focus ha d'estar en la interacció entre persones, amb els matisos que vulgueu, i documents o informació, perquè ja no estem parlant només del document, del registre, del dataset, m'és igual. Però no és un dataset qualsevol, és un dataset amb estatus de document, amb criteris d'autenticitat. I això és el que hem de promoure. Si no es fa això, els arxius històrics acabaran no només musealitzats, que aquest era lo típic, sinó en grans repositoris de preservació digital només. És a dir, pur i simplement que els zeros i uns no es moguin. I els zeros i uns no es mouran i els professionals tampoc. Molt bé. Teniu preguntes al públic? Algú vol plantejar alguna pregunta més? Allà, si us plau. Ui, la Blanca, si és per parlar de la llei, no, Bon dia. T'agraeixo que ens hagis despertat a tots, perquè estàvem... Espantat? Despertat. Vale. Despertat. Ens han despertat amb la ponència anterior, però ens han deixat amb les dents molt llargues. I tu ens has tornat a fer aterrar, i això és d'agrair. Jo te dono una oportunitat, que refacis el títol de la teva ponència. Diu, la gestió documental basada en dades, i l'última frase de la teva ponència era la gestió documental és morta. Doncs sigues coherent. Posa-li el títol que li toca. Com li en direm a partir d'ara? Aquest és un problema que hem de discutir entre tots. A veure, no t'escaquegis. No, el títol ve donat, venia donat. Jo he fet gestió de documents, gestió de dades. Sí que és veritat que si volem parlar de governança de la informació, el nom no fa la cosa. És a dir, el que fa la cosa és les bases metodològiques. Hem de tenir molt clar com ho hem de fer. Ja has dit una paraula que me l'he saltada i que la volia incloure al final, però és que m'he passat de rosca, com sempre. La paraula oportunitat. Els que ens coneixem ja de fa anys, em sembla que mai, en tots aquests anys que fa que ara quan comences a mirar enrere t'espantes, t'entra un mareig, és a dir, mai en la meva vida, enlloc, ni en públic ni en privat, he plantejat els canvis d'escenari com una oportunitat. Mai. Perquè estic cansat, i molts de vosaltres estareu cansats de sentir que això és una oportunitat. Les oportunitats o es guanyen o no es guanyen. No hi ha més. Però jo no hi crec en les oportunitats. Però sí que és cert que és un escenari nou en el qual per primera vegada veus que el context t'és favorable. Penseu una mica en això, és a dir, comences a pensar i entre naps i cols deu fer 27, 28, 29 anys que vaig començar en el món dels arxius amb en Gabriel Roure, pobret, fent medieval, que és el bo, història medieval, arqueologia medieval. Ostres, durant tots aquests anys el context sempre ha sigut desfavorable quan no en contra. Per primera vegada, per condicions que nosaltres, és a dir, soc aquí, i després, quan finalment algú no sap com resoldre i se gira i diu, ostres, diu aquell, i nosaltres mirem a darrere,
I diu, sí, és a tu, però no et vagis girant, darrere ja no tens ningú més. Per primera vegada tenim un context que ens és favorable, no diré la paraula oportunitat, però hem de saber-ho aprofitar. És a dir, jo estic cansat, a mi m'agrada molt fer dafos, però estic cansat d'amenaces, estic cansat. Això és una amenaça, això una llagrimeta aquí, una llagrimeta allà, veureu, Darth Vader. Només se sent amenaçat aquell que se sent insegur. Només es guanya en seguretat si som més d'un, que som la professió. És que tinc una vena de predicador últimament. Però perdona, jo insisteixo. Si ja ens costava les organitzacions que ens entenguessin quan dèiem que volíem fer gestió documental i la relació entre gestió documental i gestió de documents era molt fàcil, i això ja els hi costava, quan ara et presentes i dius no, soc gestor documental però gestiono dades o pretenc gestionar dades, explica-m'ho. Sí, a veure, primer la qüestió, i te seré molt sincer, és a dir, els problemes que hem tingut a l'Ajuntament de Girona en els darrers anys és en processos d'informatització nous que no fan documents. Aquesta és la qüestió. I fer entendre que allò que aquelles dades són un document és un problema. I llavors nosaltres, quan anem per ahí, anem parlant de gestió de dades i documents o gestió de documents i dades, estem en un moment de transició. Hem de sobreviure com puguem. I llavors, en algun moment determinat, anem introduint el concepte de governança a la informació. La gestió de documents, tu, en un entorn canviant, us donem un cop de mà amb el tema de transparència, us donem un cop de mà en el tema de protecció de dades. Nosaltres col·laborem en el tema de seguretat informàtica perquè nosaltres, de fet, el que estem fent és governança de la informació. I acabes la frase. És a dir, escolta, és un retorn, i ho deia algú el primer dia, tinc la sensació jo que és un retorn amb algunes coses a 25 anys enrere, haver de tornar a fer pedagogia. Doncs sí, senyors, hem de tornar a estar allà mateix. La qüestió és, volem o no volem? Perquè jo, sentir-ho dir, ho sento a dir molt. Doncs, a veure, passem a les accions, no? És una qüestió que és així. Una última pregunta, i perquè ja anem molt justos de temps, Joan. Anem fora de temps, ja. Bon dia. A veure, el tema del vocabulari és una guerra política. És així. Fins ara li hem dit gestió de documents, ara li volem dir governança de la informació, però en segons quins àmbits i certes institucions d'aquest país que toquen molta tecnologia, tampoc crec que els convencem amb aquestes terminologies. Ells tenen en la dada, diguem-ne, l'objecte al qual idolatren. És gestió de dades, explotació de dades, mineria de dades, dades per totes bandes. Per això et dic que és simplement una guerra política. Des de l'associació, quan amb la llei de transparència es va provocar que s'hagués de modificar la llei d'arxius, i van posar gestió de documents. Però no pas perquè no entenguéssim que la gestió de documents podia ser interpretada o analitzada de moltes maneres, o dita de moltes maneres, sinó per una qüestió política, perquè aparegués en algun lloc, perquè el concepte que dona nom també a la professió, ara per ara, i a dia d'avui, en el futur ja ho veurem, ha de ser, diguem-ne, reivindicada i forçada amb una idea força i una idea clara. L'altra cosa és el debat teòric, i també el debat basat en l'experiència. Però això és una guerra sobre vocabulari i gens innocent. Quan tots aquests parlen de dades, efectivament, ràpidament diuen que el document ha mort, que l'expedient ha mort, i ho portem dient des del 2011, i alguns des de molt abans, i continuem fent-los. Hi ha hagut una cosa que és el que m'ha agradat més de la teva intervenció, i l'has dit en un comentari final. La idea de document com a estatus, qualitat i autenticitat. Transformar qualsevol objecte digital, sigui lògic, sigui físic, en una categoria, en un estatus, amb un valor potent com és l'autenticitat i la qualitat, és el que permetrà que el concepte de document es mantingui i sigui respectat i pugui ser preservat i gestionat. I diguem-ne, aquesta hauria de ser la gran defensa que hauríem de continuar fent com a professionals. Aquesta és la meva idea.
Només una qüestió, bueno, un parell de qüestions. Una, la reflexió final meva no és en clau de present, és a dir, la gestió de documents jo penso que sí que és en clau de present, el nom de la governança, la informació no. Jo penso que el que s'intenta en un congrés és, diguem, provocar, llançar, obrir, s'ha d'anar per aquí, primera qüestió. Segona qüestió, el document, jo no he dit el document ha mort, l'expedient ha mort, ni ho diré, al contrari, quan jo parlo d'estatus de document, el que faig és defensar el document per sobre de tot, només que canvia la seva manifestació, una cosa que sembla molt rara, però és la seva manifestació. Per tant, el que ha mort, des del meu punt de vista, és la gestió de documents tal com l'entenem ara. Si s'ha de fer una llei, pensem, i aquesta és la tercera qüestió, la llei pot ser tranquil·lament llei d'arxius i documents. Estem parlant o gestió de documents, m'és igual, però estem parlant de moments de transició. Però el que sí que és important, si volem que un concepte es consolidi, és ja generar metodologia en determinada línia i estem en les condicions de fer-ho. I és important que la nova llei parli de governança de la informació, no que l'esmenti a la introducció, que també surti a l'articulat, perquè és pur i simplement pujar a un altre replà de l'escala. I per altra banda pensem que el concepte com a governança de la informació o el que sigui, és no el legal, és el social. És a dir, si estem pensant en una llei d'arxius, gestió de documents, continuem donant voltes a la gestió de documents en l'àmbit de la funció pública, doncs després no ens queixem que no tenim paper en el sector privat, perquè el sector privat està obert a aquest tipus de coses. I el nostre perfil professional, més enllà de la formació, jo crec que és un bon perfil professional per fer aquestes coses, independentment del nom. Però si no ens posem d'acord amb el nom, o si ja pot haver-hi controvèrsia amb el nom, el que no hauria d'haver-hi controvèrsia és amb la metodologia i els procediments que utilitzem. És aquest una mica l'apunt i sobretot la reivindicació. La reivindicació és aquesta, és a dir, treballem la metodologia perquè així com els australians, si li dius a un australià que és un records manager, s'emprenya i dius, no, això és el que feien els meus antecessors. Jo soc un record keeper. Jo no hi entro aquí perquè així és un tema de matisos i tal, però ells han entrat més en el sector privat que nosaltres. En fi, no m'ho vull estendre més ja. Molt bé. Aquesta discussió, diguem que ja pràcticament enllaçaria, tornaríem a començar un altre congrés, però ja sabem com comencen els congressos, que és fent un cafè, per tant, jo us diria que anem al cafè. Moltes gràcies, Lluís Esteve.